El nostre projecte se centra en els pacients oncomatològics i en el procés de la retirada de la quimioteràpia al final de la vida. Amb això entenem que és aquell moment de la malaltia metastàsica en la qual està progressant i s'admet que serà la causa de la mort del pacient. En aquest context, la retirada de la quimioteràpia podem considerar que és un procés de deprescripció i aquesta és una de les línies i les activitats recollides en els programes d'atenció a la cronicitat, que és una línia estratègica dins del Pla de Salut de Catalunya. A partir de la facturació dels citostàtics que s'administren o es dispensen en els hospitals, 29 hospitals públics de la Regió Sanitària Barcelona, vam identificar que fins a un 38% dels pacients que havien estat èxitos al segon semestre de 2013 havien rebut quimioteràpia en els últims 30 dies de la seva vida, amb un cost econòmic d'uns 750.000 euros. Quina és la decisió de retirar la quimioteràpia? És difícil, és complexa, i realment no és només pels professionals, també és pel propi pacient i els cuidadors, però té unes implicacions molt importants des d'un punt de vista clínic, ètic i també econòmic. Per això, amb aquest projecte, el que pretenem és fer visible una situació que creiem que s'ha explorat poc i pretenem obrir un espai de debat amb el sector sobre les possibles oportunitats de millora d'aquesta qüestió. A partir d'aquesta anàlisi preliminar, el que pretenem és formar grups de treball específics amb els professionals implicats per tal d'aprofundir més en l'anàlisi d'aquestes dades presentades, però també per potenciar programes específics adreçats a pacients oncomatològics en el final de la vida, en els que considerem que el tractament quimioteràpic no hauria de ser necessàriament l'eix central de les actuacions. L'objectiu final és aconseguir un impacte positiu en termes de millora de la seguretat, de la qualitat de vida d'aquests pacients, però també alliberar una sèrie de recursos econòmics que potser es poden dedicar a altres activitats de suport o d'acompanyament al final de la vida.